Junts per Terrassa denuncia el poc manteniment de l'Avinguda del Vallès i la presència de males herbes als embornals. Considera que no dignifica gens l'entrada a la ciutat per aquesta gran via, que fa que la primera imatge que es té de Terrassa no sigui agradable. Segons la formació, el mal estat es fa encara més visible a la zona sud de l'Avinguda, on no hi ha habitatges propers. La situació, asseguren, no beneficia gens la instal·lació de noves empreses als polígons de la zona. Junts diu no estar en contra del creixement d'aquest tipus d'herbes espontànies, però sí que demana que sigui de manera controlada, sanejada i sense envair espais de circulació o pel vianant. Segons la formació, l'Ajuntament només neteja els embornals cada 5 o 6 anys. Per la portaveu del grup, Meritxell Lluís, l'estat de l'Avinguda del Vallès no casa amb l'objectiu de la Revolució Verda. Més enllà de l'estètica, hi ha un problema que nosaltres creiem de seguretat. Perquè surtin aquestes plantes de dins vol dir que sota hi ha un pòsit de sorra que fa que amb el temps i amb la manca de manteniment doncs, encara s'acabi doncs, reproduint aquestes herbes, però a més tapant molt més, obsturant molt més doncs, tot el desaigua i tot el clavegram de la ciutat. Volem treure el trànsit de la ciutat. L'Avinguda del Vallès ha de ser una via que ens comuniqui la ciutat de nord a sud i no entrar dins el que és el nucli urbà estricte. Ostres, què millor que invertir en que hi hagi un bon paviment, en que els embornals estiguin embussats, en que sigui una via pels vianants, fer una via amable. Tot i centrar-se en l'Avinguda del Vallès, Junts també denuncia el mal estat, menys acusat, diuen, d'una altra entrada de la ciutat, la de la Rambleta del Pare Alegre. El manteniment urbà i la neteja seran un dels principals eixos de Junts de cara a les municipals l'any que ve. La formació estudia treballar alguna proposta urbanística per l'Avinguda del Vallès.